Alquilar. Regles claus, que tinc una clau plana, jo, que va de conya per començar a Elías es el número del tablet. Pero ponle más. Sí, tiene que subir el carbono. A pulsarla. Tiene que subir el carbono a pulsarla. Para calentar tu casa. Lo calentamos a leña, vas a veure allí l'espai que preferiries. Van donar la leña potser. No, jo tampoc, però m'agradaria que vaig una línia. Ahora voy a guardar un mando. Necesito un mando. Aquí tens un llibre. Vale. Pues Marc, gestiona els teus des d'aquí i ja està. Bueno, la 1900 titular s'ha quedat regida i ha vingut una descarregada. Ara el que jo vull mirar si van a la misma ciutat. Si hay una que corre más. La del Jordi està estirant però amb ganes, La mia Amanda. La mia... Mario està patinant molt, Jo t'hauria desconnectat, vale? Mario, tu arranques i et persegueixo i que s'enganxin... No. Mira, ja ho veig.